La víctima, un home de 52 anys, ha relatat al judici com el dia dels fets dos agents de la Guàrdia Civil el varen detenir de manera injustificada i el varen dur al quarter de Sant Antoni de Portmany. Quan s'adonaren que xerrava pel telèfon mòbil, el varen dur al lavabo i el varen apallissar. Conté a 4 uniformados y como a 5 de civiles. Entre los civiles había uno que tenía una porra. Y me empiezan a pegar, a pegar, a pegar, a pegar y yo... Els cops li varen causar múltiples lesions i la pèrdua de dues dents. Avui l'home ha identificat aquest agent com un dels agressors. Ell nega haver-li pegat i entre llàgrimes ha dit que l'acusa perquè va ser ell qui el va detenir. Tiene que ser la única razón por la que le detiene, por la que le denuncia. Yo no le he hecho nada. Segons aquest agent, el quarter es comenta que l'autor de les lesions és el company que ha assegut al seu costat al banc dels acusats. Aquest també ho nega. Creu que això és una venjança perquè havia denunciat per coaccions als seus superiors. ¿Usted en algún momento agredió a Bolaños? No. La víctima també acusa la Guàrdia Civil d'haver-lo pressionat perquè digués al metge que s'havia lesionat perquè havia caigut